La banda sonora d'aquesta nit la punxen Blaumut, Litus, Nia, Anahu i la col·laboració especial de Miguel Ríos. El Xavi és el cantant i el guitarra, el Bàssil és el violí i el Toni el bateria de Blaumut. Benvinguts, nanos. Com esteu? Algú em xoca la mà. Soc un puto loser. Tu demana que xoquem. Gràcies. Escolteu, i un dia us canvia la vida gràcies al Barça, tinc entès. En concret, gràcies a la megafonia del Camp Nou. Sí, va ser bastant gros, això, perquè era el principi de tot. Tot just començaven a sonar en alguna ràdio i em truca mon pare i em diu, escolta'm, era un partit Barça-Madrid. Carai. I em truca mon pare i em diu, escolta'm, sembla que esteu sonant a RAC1, a la ràdio. I això que, diu, escolta. I sonava megafonia d'estadi, allò. I vols dir que això... Vaig trucar al Basil, hòstia, això és la megafonia. I sí, al moment, 30 trucades, whatsapps, de tot. 5.000 motius per fer menys mal. A les estrofes de la premsa lamentant qui renta els draps i mai no plou. Va ser el primer la solitud o potser l'ou. I de ben cert que posaria els peus al riu, però està prohibit dins d'un sistema productiu. I encara busco la raó concreta del meu dia. De veritat són els motius que van sopar. De mentida un got de plàstic a la mà. Jo et prometo que no crec en tot això. La veritat és jo només respiro dins una cançó. De veritat són els motius que van sopar. Vosaltres sou un grup de pop amb instruments de música clàssica. Érem els que érem i eren els instruments que tocàvem. L'Oriol toca el cello, jo toco el violí, això és la part una mica més clàssica, potser, del grup. Però, bueno, al final són instruments musicals i els pots fer servir de la manera que vulguis, independentment de l'estil. El Xavi tenia les seves cançons i lligaven molt bé amb l'acord. A més, el Xavi també escoltava música de qualsevol estil, o sigui, ràpidament vam veure que això funcionava i, escolta, si toquéssim la flauta i el fagot, en comptes del violí i el cello, doncs serien els instruments del grup. Seríem el grup que tindria això, no? Clar, és a dir, però vosaltres teníeu clar que volíeu fer pop. Fèiem música. No teníem clar res. Exacte, no teníem absolutament clar res. O sigui, res. us vau posar a composar i sortia. Mai ho hem tingut ni ho tindrem. Ni ho tindrem. That's me in the corner. That's me in the spotlight. Losing my religion. Trying to keep up with you. And I don't know if I can do it. Oh no, I've said too much. I haven't said enough. I thought that I heard you laughing. I thought that I heard you sing. I think I thought I saw you try. Every whisper. A veure? No. Bueno, però esforça't. Sí, concentra't. No. És impossible, no sé. Però com pot ser? Jo crec que això és de naixement. Veus? És que no. Ai, i a més fent allò, el trino. El trino que fa una vibrato, ràbia. sí. Que és com de... Fa ràbia, Home, és com, no? És com de... El trino no em surt tan bé com tu. Faig cursos d'estiu per qui vulgui... M'apuntaré, vindré. Podem sentir la cançó i proves de fer els xiulets? A veure. Va. No val ajudar, No sortirà res. No val ajudar? És que no. No és que no. A veure. Va la bona, eh? 1, 2, 3 i... Lo. La versió xabacana. Bueno, ho vam fer amb Glòria Gaynor. Fes una foto del terrat que des d'aquí es pot veure mar. Això ja millor. La roba estesa al meu arbost, un camp d'espigues i cargols. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot.
bioritme elemental, un mar d'antenes i animals. Aquesta cançó porta tants anys acompanyant-me. Sí? Moltes vegades. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Mai millor dit. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Esmorzarem amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixant davant de la ciutat, la tarda és llarga i potser més, molt més la nit. I dale, Ai, tu. Ei, ei, ei! Ei, ei, ei! Ah, no, ets tu. Vale. No saps xiular, però jo he llegit que sí que saps dibuixar. Bueno, de fet m'hi dedico. T'hi dediques, M'hi eh? dedico, Ets il·lustrador. Sí. Faig I de fet has portades, il·lustrat faig l'últim llibres. disc. Sí, sí, sí. I el videoclip del segon single. També. Doncs mira, fem una Això va ser cosa. un curro? Jo t'he portat una llibreta Sí, home. i un estoig Ara, amb uns llapissets Jo de em marejo, colors. Pots dibuixar el que vulguis. Hey Jude, don't be afraid. You were made to go out and get her. The minute you let her under your skin, then you begin to make it better. Dun, dun, dun. And anytime you feel the pain, hey Jude, don't carry the world up on your shoulder. Dun, dun, dun. És el grup. O El grup. El que van aconseguir ells amb tota la història del pop, com van crear la música. Hi ha un llibre que es diu El sonido de los Beatles. Oh, és brutal. Sí, que està molt escrit bo. per al tècnic, per l'Eimerick. Parla de quines estratègies feien servir, com ho gravaven tot en 4 pistes, ho havien de passar, havien de fer tots uns mecanismes. I el llibre parla de totes les cançons i després pots anar-les a buscar i vas veient, ostres, per què aquella cançó sona d'aquella manera, és molt, molt curiós. Et portem un tema que acabem de treure. Tema nou. Tema Primícia. nou? Calentito, Primícia. calentito. Exclusiva? Acaba de sortir del forn. Exclusiva. Doncs escolta, sentim-lo. Sí? Sí. Estàs preparat? Sí. Va. Us el sabeu? Perquè és nou, eh? Bé, jo no me la Jo sé. encara. Però sorpreneu-me. Abans de mirar vam entendre per què. Abans de sentir vam curar-nos la pell. Creus en la ficció una premissa major. Jo que no era tu tampoc eres jo. Que m'atrapen l'ordre i els fets. Com atravesses portes i arestes fent-ho com si res. És guai, eh? Qui fa les lletres? Jo. Pobre de mi. I l'anècdota d'aquest tema és que per fer el videoclip el Xavi ens va dir: nois, us heu de prendre tots la lletra de la baix perquè el videoclip heu de cantar. I jo, en principi, no sé si has notat, no he obert la boca per cantar en cap moment. Cosa que... Perquè jo... Aviam, si amb ell l'hem fet xiular, tu alguna cosa has de cantar. No, jo no sóc cantant. Bueno, jo tampoc soc xulador. Exacte. No, jo, bueno, he fet segones veus del Pamboli. No, però vull dir que jo vaig suar molt per aprendre'm la lletra sencera de memòria per fer el videoclip i anava cagat el dia de la gravació perquè, hòstia, ell se la sap, que l'ha escrit ell. Però és que les lletres seves no són lletres fàcils. No sé si aquí ara puc ficar el dit a la llaga, però que realment hi ha molt de contingut, i realment has d'aprofundir-hi. A vegades li pregunto: Xavi, què vols dir amb aquesta lletra o amb aquesta cançó? I a vegades m'explica alguna cosa, a vegades em diu: mira, prefereixo que no ho sàpigues, que et facis la teva idea. Vosaltres toqueu cançons amb una serra.
Vull dir, heu fet servir un pot... Sí. Serra és incorrecte. Sí, xerrac. Ah, exacte. Disculpi. I com em diu Xavi, el Pompeu Lambrino. Pompeu Lambrino. Jo sempre el porto a sobre, per lo que pugui ser. Clar, no fos cas, Mai no? saps on has de tallar. Clar. És una llàmina de fet d'acer que doblegada de manera correcta. Llàmina és correcta, Basil? Llàmina? Ostres, ara... Una llàmina. Una llàmina d'acer. Una llàmina cayó en l'arena. Donem-ho per correcte. És un tros d'acer. Sí, que pugui ser. És un tros d'acer. És un moment Rico Heroes. Exacte. Que doblegat d'una manera concreta. Falta el pell. I passant l'arquet... A veure, espera ara. A veure. Tu que ets de musical... Us hem preguntat quina de totes les cançons de la història us adjudicaríeu com a vostra. El Xavi. Difendimi dalle forze contrarie, la notte nel sogno, quando non sono cosciente. Això és L'ombra de la luce de Franco Battiato. El Basil ha dit Chacón de Bach. I el Toni ha dit Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo va a darle alegría, cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Escolta, teniu la cançó Bicicletes, no, mítica també, la cançó Eclipsi, de l'últim disc, que va ser el tema oficial de la Volta de Catalunya l'any passat. Crec que us falta una última modalitat per tocar totes les variants de bicicleta. Bueno, nois, aviam, que no sóc un iaio, que això és spinning. Una mica més ràpid. 2, 3, Una mica més ràpid. No estic suant, no estic suant. Una mica més ràpid. Vale. Estàs bé? Sí. Sí, Has patit. Vols una mica d'aire? No, xerrac ara mateix no cal, gràcies. Bueno, tios, gràcies per venir al programa. Cuida't, I entrena, Sí, sí. sobretot. Moltes gràcies per venir, Litus. Un plaer. Com estàs? Quin goig tenir-te aquí. Escolta, ets músic? Músic no, musicasso. Moltes gràcies. I líder de la banda del Leitmotiv, amb Andreu Buenafuente, del programa del Buenafuente. Però a Catalunya fa uns anys la gent, en lloc de Litus, et coneix per Mutis. Sí, va ser la meva primera banda. Quants anys tenies, més o menys? Mira, quan vam gravar el disco jo tenia 18 anys. Carai! 18 anyets. De fet, alguns de la banda... Precoç. Eren menors d'edat. I sí. I era legal? El contracte el van haver de firmar els pares. No se'm cauran els anells. Quina mauleta. Avui no ves, i avui de nou. Entre el murmuri de la gent, indiferent, tornes a escapar-te. Continuarà la vida damunt la pedra humida. Mira, quina voz. Eres una veu blanca. Un dia vaig tirar enrere i vaig pensar allò, honestament, d'on venia la meva passió, i és de les sobretales dels meus pares, que aquell moment entre amics, després d'haver sopat, bé, això, carajillo, tal... El meu pare traia una guitarra molt vella, que guardava de quan era jovenet, i començaven a tocar cançons, a improvisar cançons. Això també era molt xulo, i és una que m'he portat a la meva professió, no? Aquest punt d'improvisació, de no tenir un repertori preparat. Però ho feia amb una gràcia. Mira! I ja hi posava tant d'estil que inclús havia venut trajos
en algun guàrdia civil. I enredant per allà, i enredant per aquí, d'aquesta manera em va pujar a mi. I enredant per allà, i enredant per aquí, d'aquesta manera em va pujar a mi. Per un nen, el moviment del ventilador, no? És molt flipant, clar. El moviment de les mans no era com... Però com ho fas, això, no? Clar. Era un flipe. I llavors, jo quan vaig començar a tocar la guitarra, li vaig demanar al meu pare que m'ensenyaria. Sí, em va escriure 3 acords en un paper. Que mono. I em va dir, quan ho sàpigues fer, m'avises. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. D'entrada, com que jo venia d'aquestes sobretaules dels meus pares, vaig intentar reproduir aquestes sobretaules als bars. I vaig veure que se'm donava bé i que, a més, em podia guanyar la vida, molt humilment, però que em podia guanyar la vida. Llavors, era una manera de començar. Let me entertain you. Life's too short for you to die. Scrape up yourself another bite. Heaven knows your mother lies. Mon cher, separate the right from wrong. It's like I'm scanning 20 miles. And once it's kind of on the halls. Mon cher, let me entertain you. Let me entertain you. Quan fas una versió, també et deslliures d'un pes, d'una responsabilitat, que fa que puguis dedicar aquella energia a coses interessants, com puc expressar millor aquesta lletra. Clar. En aquest moment faré aquest gir. Com la porto al meu terreny, no? Exacte, com ho porto al meu terreny. I, en canvi, quan fas temes teus, clar, són teus, i te'ls has fet a mida, i els sents molt a dins teu, però també, sobretot al principi, tens com una responsabilitat, Aviam què fas, no? Ai, agradaran, no agradaran. Voy cruzando a pie el misterio de aprender más. Un poquito más. Molt bé, molt bé. Entenderte mejor y así quizás entenderme a mí. Karma boomerang. Porque insistimos tanto en poseer todo lo que amamos. Suelta cuerda la de ya. Carrerilla y despegar. Sé que tanto dolor no puede durar, aunque ahora es tan salvaje. Más pronto que tarde solo será una pluma en el equipaje. Jo és que m'imagino allò amb una motxileta pel carrer. Adéu, senyor Forner! Exacte. No? Escolta, i a tu, o sigui, formar part de la banda Leitmotiv t'ha permès cantar amb molts artistes, no? Amb quin et quedaries? Home, un que em va fer molta il·lusió és el Manolo García. I el dia que va venir estava com... Ja, especialment nerviós. La Manolo, què tal? De fet, va haver un moment que jo em vaig preparar els coros i un dels músics em va venir i em va dir no, jo els coros els hi faig jo. Què? I el Manolo, molt maco, ho va veure i va venir i em va dir hombre,
déjalo, hoy los coros los hace él. ¡Qué mono! Y vaig dir, t'estimo, Manolo. Ese es mi destino, al cabo de la calle estoy. Me siento como aquel ladrón que busca su fortuna en un callejón por donde nunca pasa nadie, como un burro amarrado a la puerta del baile. Mi primo que tiene un bar que siempre ha dicho, y me consta que todo lo dice de muy buena fe. Tanto tienes, tanto vales, no se puede remediar. Si eres de los que no tienes, magaderes a Pots dir tu, perquè jo l'estic destrossant. I vaig posar en veus, que també és una mania dels cantants de pub. Totalment, no? Posar Allò com a rato, de... no? Sí, aviam com podem... Escolta, a mi un dia d'aquests m'agradaria tenir un late, també. Ah. Si això passa, si acaba passant, et puc trucar perquè siguis I tant. de la meva i tant. banda? Estem parlant de que seria la banda de la banda? Li donarem una volta. Sí, dona-li una volta. Però sí, truca'm quan vulguis. Perfecte. Por favor, llévame a bailar con Gran Vía, por favor. Ah, no, perdona, creo que se ha confundido. Esto no es un taxi, ¿eh? ¿Que no? Entonces, ¿qué es esto, tío? Pues parece un taxi. Bueno, pero no lo es. Estoy esperando unas chicas para llevarlas a Barcelona. Pero, bueno, pues este tiene toda la pinta de ser un taxi, perdóname Ya, que te diga, pero... Sí, vale, ya sé bueno. que parece un taxi, pero es que vamos a cantar en el coche. Pero si eres Miguel Ríos. Pues bueno, ¿qué? Sí, me lo han dicho Pero, alguna vez, sí. ¿tú sabes lo que yo te admiro? Oye, por favor, no sé, ¿me podrías dar algún consejo? Bueno, a ver... Tendrían bien unos cuantos kilitos para parecerte a James Corden. Vale, sí, un poquito más de talento también, pero... No, quizá talento no, pero... Bueno, hostia, gracias. Presencia. ¿Y para cantar? Me va a cantar... Bueno, este es tu público, ¿no? Mi público, sí, está aquí. Y este es tu escenario, ¿no? Y este es mi escenario. Pues nada, te lo tienes que creer, tomártelo en serio. El secreto es entregarte. Bueno, me voy. Hasta luego. Adiós, me tengo que llegar. Gracias, Miguel. Entregarme. Oma. Qué fuerte, ¿no? Oye, ¿ese no era Miguel Ríos? Bienvenida. Buenas noches, bienvenidas, hijas del rock and roll. Saludan los aliados de la noche. Bienvenidas. Estamos desafinando, A ver, es rock and roll. Bienvenidas. Escolta, vosaltres us ha canviat la vida des que vau sortir a OT una mica. Quin moment heu viscut així en plan incòmode o surrealista com a personatges públics? Estaba yo conduciendo por la autopista 120 y de repente un coche se me puso como al lado y yo pensando, vale, me va a adelantar. Pero no adelantaba y de repente miro así, tengo una chica así con el móvil grabándome y yo, ¡estás loca! O sea, que casi nos pegamos una hostia. Pues era perill de teva integritat física. Hombre, ¿tú estabas? No, pero... ¿Eras la que grababa? ¿Te imaginas? ¡Mía, vale ya! O justo en el momento de comer, yo es que... Con la boca llena, ¿no? Entonces, claro, me encanta comer y me molesta cuando no me dejan comer. Entonces, justo cuando estás empezando a comer, que venga alguien a pedirte una foto o en un hotel que estén esperando por ti a las 6 de la mañana, yo llegando de fiesta y la persona del hotel Bueno, ¿se acuerda? esto nos pasó, claro, a la vuelta de los conciertos de OT. Yo creo, en realidad la gente es respetuosa, ¿eh? Por norma general. Sí, yo salvo la de la autopista, la peña está Sí. bastante bien. I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. ¿Qué va a hacer? Tonight's gonna be a good night. Tonight, let's give it up. I got my money. Let's give it up. Bailas como Leonardo Go Dantes. out and smash it. Like, oh my God. Don't know that sofa. Let's kick it. Oh. I know that we have a boy. Feels gotta go on and that's moving on. Say style that let's go. It's the way how to move and moving on control.
Hòstia, espero que tota la selecció que heu portat no sigui així tot el rato. No puc més. No puc més. Estoy aprendiendo catalán cada vez más, Uf, home, t'estàs integrant a saco. Què sabeu de català? La más barceloneuta. Pabellón. ¿Qué pabellón? Usoy. ¿Qué? Palabrita. ¿Però què és pavellón? Papayón. ¿Papallón? Eso es papallons. Papallona. Furquilla, ganivet. Furquilla, ganivet. En modo supervivencia, ¿no? Claro. ¿Y tú, Anahu? Yo estuve viviendo aquí un tiempo. Ja? Hombre, I què has après? Hombre, tu parla una miqueta català... Ja està. Poco más. Soy nena muy rica, latinoamericana, de chiquita tenía bomba chica, bandana es lo que menos me importa. Es tu banana, acércate que te enseño katana. Si me llamas a hacer, me voy a rescatar. No me adelanté yo, hombre. El flow. Tranquila. No llevamos el flow, perdón. Es Sevilla Latino, oh baby. Es Sevilla Latino. Es Sevilla Latino. Què trobeu a faltar de la vostra vida d'abans? Uy, estabilidad. I tu què? Pues yo he hecho cositas de menos, la verdad. He hecho de menos subirme al escenario todos los días. Ya. Que ahora no... Me subo al escenario muy de vez en cuando. No. Me encantaría estar en ese paso de cebra caminando así ahora como... Looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Please, got me hoping you save me right now. Looking so crazy in love. Got me looking so crazy in love. Oh, looking so crazy in love. Got me looking so crazy in love. Hey! Young Ho, you know when the flow is loco. Young B, I'm the ROC. OG, big homie, the one and only. Sick Bonnie, by the pocket, is fire, like Tony. Soprano, devil, can you like an Excel? I shake you, funny smile, you can connect to. Genuine, oh my God! Escolta, Najo, y tú estás preparando un disc nou. Joder, me encerré en un hotel y salí con el disco hecho. Yo no tenía nada, salí con el disco hecho y es muy guay. Pues vamos a cantar eso, ese, que no es de este disco. Ay, pero... mi bebé. Dame ya una señal que me libre de pecado, no. Ese, es igual si al final de todo para ti o no. Ese. Benvolguda amiga, tu l'any vinent estrenes la primera sèrie musical de Netflix. Sí! Érase una vez, pero ya no. Eso es. Què, com és això? Pues muy guay, porque he descubierto que, o sea, yo sabía que me gustaba la interpretación, pero es que ahora con la serie es como que quiero hacer muchas más cosas, es como, por favor, que me llamen más, que me llamen más porque me gusta muchísimo, me lo he pasado en grande, he aprendido un montón de mis compañeros, la verdad. Però tu havies fet d'actriu ja. Sí, pero no había hecho una serie, o sea, de audiovisual no. El Rey León. Había hecho... Què diries si et donessin un Òscar? Eso es un orgasmo. Però et poso unes condicions, que sigui breu, que te acuerdes de nosotros dos, y que tienes que colar la banda sonora en algún momento. Adelante. Internacional. Oh, thank you very much for this premio. I want to say thank you to my friends Iván La Banda and Anahu, because this is for ellos. ¿Y qué? Y de repente eres mexicana. Pues quiero darles las gracias. No, digo que parecías mexicana. Te entendí, de repente eres mexicana, digo, vale, pues joder. And I wanna thank you. Vale, y la banda sonora, que contigo empezó todo. Yo te como sin querer, pero no doy de comer. Como quieres, quémame, pruébame si quieres, ven. Que soy agua para el fuego. Perdón por interrumpirte, no era mi intención. Puedo irme sin decirte. Vamos tú, eres un cabrón. Que mi alma es triste. Y mi corazón está cansado de tanto chiste. Mi cabeza ya no me delatada. Ya no puedo más, me canso de escribirte. Ya no puedo más, asúmelo. Ya no puedo más, me
com us veieu quan tingueu 60-70 anys? Que como me veo cuando tenga 60, yo espero seguir cantando, pero ya con 70 ya quiero estar retirada, viviendo la vida en una playa paradisiaca. Como Tina Turner en su mansión de Suiza con su marido Me parece comiendo, súper buena opción. gozando, Me parece pues, increíble, así, yo me pues, apunto a ese pues, plan, 70 o sea que años, yo ¿no? estaré allí. ¿Y tú? Yo estaré allí. ¿Yo? ¿Cómo te ves? ¿Cómo te ves? ¿Quién hablaba así? ¿Cómo te ves? ¿Cómo te ves? Ana, ¡Tú! dice mucho las ¡Claro! veces, claro. Sí, ya decía yo, si esto me suena. A ver. A ver, imita para a Najo. Imita a Najo, imita a Najo. Pues eso, sí. Eso no me sale decir. Eso no me sale decir. Ese susurradas, o sea... Sí. Como si fuera YouTube hablando puto susurrada. Eso, sí. Es que es mi voz, o sea, es mi forma de poner voz sexy, porque ella tiene la voz muy sexy. Total. Es como, sí, claro. Caught in a bad romance. Caught in a bad romance. Ra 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 Roma, Roma, Gaga, oh la la, another romance. I want your heart. Vamos al último momento, que es el guay, ¿no? Que es cuando se viene arriba. Ay, sí, por favor. Una pregunta. ¿A ¿A dónde nos estás llevando? Al huerto. Al puerto, justo, que hay más catalán que comer calzots. Llévanos. Yo ya me siento súper catalana. Por favor. Que hi ha més català que menjar calçots, poca cosa. Pues vamos para comer calzots, ¿no? Nia, Anahu. Molta sort, molta merda i ens veiem molt aviat. Ens veiem a la tornada. Merci. Ah, veus? Igualment. És que com eres. Escolta, l'Òscar te'l vols endur o me'l quedo? ¿En bolsandú? No, mal quedo. Des de l'estació veiem que el cotxe marxa lluny, deixa enrere Barcelona i la ciutat. Dies que s'acaben i converses que ens recorden la veritat. Cada sobretaula d'un dinar pot començar el camí d'un nou artista musical. Deixa't de paraules o discursos elegants i mira just al teu voltant. Si un dia guanyes l'Òscar, tot i no saber xiular, es poden fer cançons que viatgin de la ràdio a tot el món. Carregant el cotxe d'instruments que mai hem vist, marxem però seguirem cantant. En la banda sonora seguirem cantant. En la banda sonora. Jo t'he fet el dibuix, tu mateix. Tinc un original del Xavi! Supera-ho, Jordi Lavanda! Amb el teu permís,